mentre vostès continuen dinant, nosaltres hem procurat afanyar-nos una mica més. Volia comentar una anècdota. En els darrers anys de la dictadura, abans de la fundació més formal de Comissions Obreres a Catalunya, a l'església de Sant Medir d'aquí de Barcelona, es va propiciar una trobada bastant important en la que es va configurar com es constituiria el sindicat, i aquesta trobada s'anomenava, per bé que la policia no descobrís les intencions, s'anomenava l'Encuentro de Burgos, no? En la història de Comissions Obreres, doncs això, al començament de la dècada dels 70 es va fer un gran petit congrés, no? Anomenat a l'Encuentro de Burgos. Aquest Encuentro de Burgos va ser a la Casa de Colònies Artur Martorell de Calafell, avui de la Fundació Pere Tarrés, i fins i tot familiarment doncs coneixem l'anècdota de que la senyora que cuidava la casa el diumenge al dematí es va adreçar a un policia de la Brigada Social, era la primavera, i li va dir: escolti, amb aquesta calor que fa, com va vostè per aquí amb gabardina passejant-se per davant d'una casa de colònies, no? I bueno, la ingenuïtat d'aquella persona va propiciar que la policia escampés una mica la boira i pogués acabar doncs aquest famós Encuentro de Burgos celebrat a Calafell. Vull dir que la relació, la simpatia, el posar les coses fàcils i estar al servei de la societat, també vinculat als sindicats, doncs ens ve de lluny, i per tant doncs aquesta anècdota que probablement no coneixíeu, perquè els que estem aquí doncs la majoria en aquell moment encara no teníem un paper de responsabilitat, agermana les nostres dues organitzacions. Per tant, doncs, dir que és una satisfacció avui per nosaltres tenir el secretari general de Comissions Obreres en el Fòrum Social Pere Tarrés i que el presenti doncs una persona amb la responsabilitat de l'Ester, no? Per tant, tu tens la paraula i moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Bon dia a tothom. O bona tarda i bon profit. En primer lloc, jo el que volia és agrair al Joan Carles el que em permeti presentar-lo. Per mi és realment un honor, i no és una expressió merament protocolària ni de bon tros retòrica, sinó realment sincera, i evidentment a la Fundació Pere Tarrés el fet que comptessin amb mi per la presentació d'avui. Jo, abans de presentar el Joan Carles, i possiblement no sigui necessari perquè segurament molts i moltes de vosaltres coneixeu que la Comissió Europea ha publicat recentment el primer informe anual sobre ocupació i desenvolupament social a Europa, que demostra com en l'actual crisi de consolidació fiscal amb perspectives econòmiques de tots conegudes, no massa favorables, les polítiques socials i d'ocupació són molt necessàries per garantir no només la recuperació a llarg termini, sinó també i de manera prevalent la cohesió social. Estem en una situació de crisi, en una situació de canvi. Com diu Sousa de Santos, totes les transicions són meitat invisibles i meitat cegues. I possiblement per això tenim o tenen molts dels ciutadans certa sensació de desnortament i de escepticisme. Precisament per això, jo crec que tenir avui a una persona amb l'autoritat del Joan Carles Gallego és important. Per què? Perquè en aquest moment de desnortament escoltar veus autoritzades o escoltar la autoritat, no des d'un punt de vista estrictament jurídic o formal, sinó des del punt de vista moral i intel·lectual, crec que és important. I ho dic perquè? Ho dic perquè la persona que avui ens parla, de cohesió social i d'ocupació, potser reuneix en la seva biografia tres elements que el fan especialment qualificat per parlar del tema, més enllà de ser, com és, el secretari general de la CONC. En primer lloc, perquè és el secretari general d'un sindicat que és més representatiu
A Catalunya, recordem que s'integra com a tècnic en el sindicat de la CONC el 1976, i per tant, i de fet com es deia abans a la presentació, ja només aquest fet ens dona garanties de que té certa visió crítica de la societat, un clar compromís, una vocació de servei públic i per tant d'entrega, i una cultura de la concertació. I possiblement jo destacaria l'última de les virtuts, precisament perquè entenc que és possiblement una de les virtuts més necessitades hores d'ara, entre d'altres i de manera conjuntural, perquè a ningú no se li escapa que estem en un moment important on es planteja una reforma laboral, que possiblement ha de ser una reforma o hauria de ser una reforma en profunditat que ens donés certa seguretat i permanència en el temps, i on la cultura, com dic, de la concertació i del diàleg és important. Per què? Perquè si no parlem i no discutim, difícilment podem conèixer què és el que vol l'altre, podem identificar quines són les seves resistències, podem gestionar el canvi d'aquestes resistències i podem arribar a un acord. I per tant, en aquest sentit, com deia abans, aquest és un dels ingredients bàsics per poder dur a terme una tasca de normació, d'influència en la capacitat normativa o en definitiva de resolució dels conflictes que actualment estem vivint. En segon lloc, segon ingredient, perquè des del 77 està treballant en un dels àmbits que clarament actuen com a factor determinant de l'ascensor social, que és la formació. Ser alfabet és saber llegir el món i per tant saber ordenar-se. I de fet, i també vaig tenir oportunitat de comentar això en un altre acte on coincidia amb el Joan Carles, a mi m'agrada molt reivindicar o recordar la clàssica reivindicació obrera entorn a la reforma del temps de treball que reclamava el 8x3, 8 hores per descansar, 8 hores per treballar i 8 hores per formar-se. Per què? Perquè el sindicat entenia claríssimament que només amb la formació un esdevé lliure. En aquest sentit, és evident que la formació et permet ordenar-te i et permet emancipar-te. I el tercer ingredient és perquè és economista de formació i per tant té l'estructura i el marc tècnic que permet aproximar els temes des de la raó i no només des de la visceralitat, i que segurament permet superar determinats símbols o determinats estereotips que són importants, perquè és important tenir símbols com a palanca o com a motor de canvi, però de vegades aquests símbols els hem de travessar, no? Com diu la Naomi Klein, és important que els símbols són finestres, però ara és el moment de que travessem aquestes finestres. I per tant, tenir un marc teòric, un marc tècnic, des de la vessant de l'economia, que segurament per molts, no per tots, sortosament, però sí per molts, és trencar molts dels estereotips amb els que tradicionalment s'ha vist la contraposició entre els sindicats o el món de representació dels interessos dels treballadors i el món de les empreses o el món de la representació dels interessos de les empreses, és també important. Aquests tres ingredients, que formen part, com deia, de la biografia del Joan Carles, jo hi afegiria un parell més, un de conegut i un altre no tan conegut, i que també es aflueixen o es veuen de l'anàlisi o de la visió de la seva trajectòria vital i que generen, de fet, gran interès. De fet, jo quan revisava la biografia del Joan Carles veia que durant un temps havia impartit cursos de gestió democràtica dels centres en l'àmbit de l'ensenyament. I, home, això suscita enorme interès, no només perquè parlem de democràcia i de democràcia en paraules o amb lletres majúscules, sinó perquè parlem de gestió de democràcia a les organitzacions i perquè crec que és una reflexió que hem de recuperar actualment, precisament quan, a banda de parlar de reforma laboral, segurament també hem de parlar de reforma en les gestions d'organització del treball, en les formes de gestió de les persones. Ahir, precisament, el comissari Almunia tenia oportunitat d'explicar que a banda de determinades reformes que s'hagin de dur a terme, és evident que si no operem en paral·lel unes reformes estructurals de les maneres
en què fins ara hem entès el sistema productiu, el sistema econòmic o el sistema organitzatiu, difícilment farem que allò que construïm sigui sostenible i, per tant, pugui consolidar un creixement econòmic en rostre humà o pugui consolidar un model social de mercat o, en definitiva, perquè al final ens inventem noms per repetir el mateix, com es deia, la Constitució del 78 o com segueix dient-se la Constitució del 78 d'un estat social i democràtic de dret. Per acabar, els clàssics de la retòrica diuen que els fets i les veritats són objectes que compten amb un acord el suficientment fort com per no necessitar un reforç més gran mitjançant l'argumentació i, per tant, segurament les persones que assistiu en aquest acte coincidireu que segurament amb aquesta coincidireu amb aquesta reflexió i coincidireu en què no cal més presentació del Joan Carles, sinó escoltar-lo, de manera que tanco la meva presentació i cedeixo, repeteixo, amb honor i amb plaer, cedeixo la paraula a Joan Carles. Bé, doncs, moltes gràcies, Esther, moltes gràcies a la Fundació per haver-me convidat a poder compartir amb vosaltres algunes reflexions. No sé si seran gaire innovadores, però algunes reflexions en relació al que ens preocupa i al que ens ocupa en aquest període que estem vivint, no? D'entrada, abans d'entrar, agrair-li a l'Esther la presentació que ha fet. Jo no me'n recordava, allò dels cursos de gestió democràtica, però és veritat, sí, no me'n recordava. A banda d'això, jo li vaig proposar a l'Esther que pogués fer la presentació bàsicament per dos qüestions, no? O per tres, diguéssim. A banda de... jo crec que hi ha una bona amistat, fruit, diguéssim, del treball comú que realitzem, creia que era important ressaltar dos fets, no? Diguéssim, la importància en el context que estem de l'ocupació i la importància de la concertació. I crec que proposar-li a l'Esther Sánchez, la secretària d'Ocupació del Govern de Catalunya, era important perquè ens permetia, o em permetia, si més no, explicitar que el principal problema que tenim avui en el nostre país és un problema d'ocupació, un problema d'atur, un problema de manca d'ocupació o de falta d'ocupació, i per tant crec que així es podia evidenciar, i un altre de concertació, que és necessari que els interlocutors socials, el govern i els interlocutors socials tinguem aquests espais de diàleg, de concertació, que permetin abordar els problemes que tenim des de compromisos i equilibris, no des d'imposicions o des de negacions al paper que les diferents parts de la societat juguem. Jo crec que era una tria que permetia fer aquesta elecció, a banda d'altres qüestions que li agraeixo que hagi acceptat la presentació. A l'hora de posar el títol a la intervenció, vaig proposar posar la cohesió social com a factor de creixement econòmic i d'ocupació, no? I a l'hora de posar aquest títol era perquè també volia explicitar clarament no només en el context on ens trobem, sinó la consciència que tenim des d'un sindicat com Comissions Obreres de Catalunya, com Comissions Obreres, de que la manera que s'està abordant el futur no la compartim, perquè posa en perill la cohesió social, i això ja és un problema, però segona, perquè entrem també que la cohesió social és un factor que permet precisament ajudar a reactivar l'economia i a crear ocupació, no? I volia situar també aquest doble missatge, no? I la cohesió social per si entrem ja que és un element important des del punt de vista de que garanteix aquest sentiment de pertinència de la gent en un espai comú que permet generar, diguéssim, els consensos dintre dels integrants d'una comunitat. Quan parlem de cohesió social parlarem d'igualtat, no? Bàsicament d'eliminar d'alguna manera les desigualtats que es poden generar en una societat, no? I per tant em volia també situar, diguéssim, aquest concepte, no? Una cohesió social que és el marc on es permeten establir els consensos sobre com es canalitzen d'alguna manera la despesa pública entre els diferents sectors, generacions, territoris, permet parlar d'impostos, permet parlar, diguéssim, de moltes qüestions, no?
En qualsevol cas, estem en un moment complicat des del punt de vista econòmic i des del punt de vista social. No explicaré el per què hem arribat a la crisi. Jo crec que en aquests moments de la pel·lícula explicar les causes de la crisi no val. Jo crec que ja tots en som conscients. Tampoc em dic que estem en crisi, que ja tots som conscients. El que sí que sabem és que la crisi ha provocat alguns problemes afegits que no teníem, i un fonamental ha estat l'increment de l'endeutament públic del nostre país. Nosaltres vam arribar a la crisi amb uns nivells d'endeutament públic envejables en el conjunt de la Unió Europea, estàvem dels que menys, i amb nivells de dèficit públic inexistents. Teníem superàvit públic quan vam arribar a la crisi. Per tant, diguéssim, des del punt de vista dels comptes públics arribem a la crisi amb una situació fantàstica, podríem dir, el que passa que amb nivells d'endeutament privat, famílies i empreses, elevat per la pròpia dinàmica de funcionament d'un sistema que havia crescut a partir d'unes bases econòmiques poc sòlides, a partir, diguéssim, d'una preeminència d'un sector financer que alimentava l'economia especulativa i d'un sector immobiliari que aquí s'assentava i va generar, d'alguna manera, després els problemes que tenim. Però, dit això, en qualsevol cas, creix l'endeutament públic de manera ràpida en aquests tres últims anys, i creix perquè hi ha, afortunadament, uns amortidors socials que han permès, d'alguna manera, abordar la situació de crisi, de pèrdua d'activitat i de pèrdua important d'ocupació, que s'ha multiplicat quasi bé en dos punts, dos vegades i mig, s'ha doblat per dos i mig quasi bé el nivell d'atur en aquests quatre anys. Bueno, han tingut que funcionar els amortidors socials, l'assegurança d'atur, bueno, els temes de protecció, i això ha fet d'alguna manera també augmentar la despesa pública social. I aquí tenim un problema, evidentment, al costat, diguéssim, del col·lapse del sistema financer que està impedint en aquests moments que funcioni el crèdit, que funcioni l'activitat econòmica, perquè no hi ha liquiditat, no hi ha crèdit que permeti que empreses i famílies mantinguin el nivell d'activitat econòmica, el nivell de demanda interna, el nivell de consum o d'activitat, o com li vulguem dir, no? En aquest context s'han triat dues maneres de sortir de la crisi, entenem, s'han decidit dues grans línies de treball per sortir de la crisi, des del conjunt de la Unió Europea, però també, diguéssim, des del nostre país, tant a nivell estatal com a nivell de Catalunya. La primera és posar com a prioritat de les polítiques públiques la consolidació fiscal, o el que seria, diguéssim, l'equilibri pressupostari, però fet per la via de la despesa. Anem a garantir la consolidació fiscal, l'equilibri del pressupost, retallant, ajustant, com ho vulgueu dir, la despesa pública i la inversió. Crec que aquesta és una de les línies que és evident, i això ho hem vist no només amb el pla d'estabilitat de la Unió Europea, sinó quan aquí es fa el debat en relació al canvi de la Constitució, farà poc més de mig any, no? El mes d'agost, si no recordo malament, aquest canvi constitucional que vol sentenciar la consolidació fiscal com l'element fonamental, però que veiem que acaba sent via despesa, via contracció en definitiva de la despesa pública, de la inversió pública, per garantir que es va cap a aquest equilibri pressupostari. Aquesta és una de les línies que es planteja, i l'altra de les línies que es planteja és dir, bueno, cal fer també reformes estructurals, i quan parlen de reformes estructurals bàsicament es refereixen a la reforma del mercat de treball, perquè les altres reformes estructurals no se'n parla gaire, es parla bàsicament o quasi exclusivament de la reforma del mercat de treball, però amb un objectiu, que aquesta reforma del mercat de treball permeti que la nostra economia sigui més competitiva perquè el cost del treball, el cost laboral, sigui més barat, o baratint els costos d'acomiadament, o pressionant a la baixa les condicions de treball, o dificultant els instruments de negociació col·lectiva, que en definitiva portin a que el cost del treball incorporat, el producte que ha de ser competitiu en el mercat global, doncs sigui més barat. Crec que aquestes sintèticament són les dues vies de treball que s'han optat. La consolidació fiscal des del maig del 2010, quan s'aprova a partir de també la decisió de la Unió Europea, però s'aprova en el nostre país el primer pla d'ajust pressupostari amb el govern socialista a Madrid, el 9 de maig, si no recordo malament, del 2010,
i amb la reforma laboral que situa una major desregulació d'algunes condicions de treball i aquestes pressions a la baixa a les condicions de treball, facilitats per acomiadar, augmentar les causes de l'acomiadament objectiu, que també se situen en aquells moments. El resultat és, any i mig després, que tot això ha servit pel que ha servit. No per crear més ocupació, hi ha en aquests moments més atur que fa 2 anys, que fa 1 any i mig, i la situació econòmica no està millor, està pitjor. Estem en una situació que ens anuncien una possible nova recessió econòmica al llarg d'aquests 2 primers trimestres del 2012. I la consciència de que el 2011 ha acabat econòmicament bastant per sota de les previsions que s'havien fet fa un any, que s'havia dit que creixeríem a l'1,5%, s'ha revisat al 0,8%, i quan tinguem els comptes de veritat veurem realment si hem aconseguit créixer per sobre del 0% una miqueta o no, però en qualsevol cas amb una situació econòmica dolenta i que les mesures que s'han pres no han ajudat a solventar els problemes. No? Clar, en aquest context nosaltres hem vist també algunes dades que també les coneixem tots, no? Aquests més de 700.000 persones avui aturades a Catalunya, aquest al voltant del 20%, amb dades EPA, si és dades registrades són menys, però si és dades EPA doncs podríem parlar de 740.000, haurem de veure a final els números, però els números ens diuen 700.000 persones aturades a Catalunya, amb un 72% de cobertura, de protecció d'aquestes persones, però d'aquest 72%, el 55% és cobertura contributiva, el retorn d'allò que han cotitzat, però hi ha un 40% és el subsidi. I per tant, estem en una situació complicada, 700.000 persones en les quals més de 100.000 ja no tenen cap tipus de cobertura, i un nombre important d'aquestes 700.000 porten ja més d'un any a l'atur, amb els perills que els propers mesos també es quedin sense cap tipus de protecció i sense cap tipus d'ajut. Aquests són els grans números. Darrere aquests grans números hi ha coses més micro, no? Pues sabem, perquè també ens ho diuen les dades, que hi ha 91.000 llars sense cap ingrés, 91.000 llars on no entra cap ingrés. Clar, hem de desglosar, possiblement d'aquestes llars moltes puguin ser monoparentals, altres no, però són 91.000 llars sense cap ingrés, amb el que això vol dir, o 194.000 llars on cap dels seus membres treballa, amb tots els seus membres a l'atur, o continuant amb les dades, amb un 20% de taxa de pobresa, o el que és el mateix, que un de cada 5 ciutadans és pobre. I si estirem una miqueta més, un 23 i pico dels menors de 16 anys amb taxa de pobresa, o sigui, un de quasi cada 4 amb pobresa, o majors de 65 també anys, un 25%, que és un de cada quatre. No? Per tant, tenim unes dades que ens diuen clarament que tenim un problema real, un problema social important en el nostre país, i que per tant no podem continuar d'alguna manera amb aquestes mesures d'ajust pressupostari dur i de situar com a única reforma estructural que ens traurà de la situació una reforma del mercat de treball, com si aquesta reforma del mercat de treball ens permetés sortir ràpid creant ocupació, creant activitat. En aquest context, nosaltres el que estem plantejant en aquests moments és que cal situar altres maneres de sortir de la crisi, i cal fer-ho a partir d'entrada de buscar un marc de diàleg social, de concertació social a nivell estatal, perquè entenem que en aquest marc seria possible situar en l'àmbit estatal doncs un marc de sortida que s'hauria de complementar també en marcs específics de concertació social a Catalunya que ens permetessin també abordar els problemes més concrets que tenim. No? És per això que nosaltres estem plantejant en aquests moments la necessitat d'obrir un gran pacte per a l'ocupació, la reactivació econòmica i la cohesió social, no? On emplacem en el govern, en aquest cas el govern central, les organitzacions empresarials, les organitzacions sindicals i també el conjunt de forces polítiques que
se sentin a negociar doncs, aquest gran pacte, aquest gran acord social que ens permeti establir mesures per sortir de la crisi que siguin equilibrades, que permetin garantir aquest marc de cohesió social, que permetin d'alguna manera que en la sortida de la crisi no augmentin les desigualtats, que és el que està passant en aquests moments, sinó que a la sortida de la crisi hi hagin nous equilibris perquè tots ens comprometem a sortir de l'actual situació aportant la part que ens pertoqui. Quan parlem d'aquest gran pacte per a l'ocupació, situem algunes de les reformes que entenem nosaltres que són les primordials en el nostre país i en aquests moments. No? Que nosaltres parlem de la necessitat de fer una reforma fiscal integral. Però quan parlem d'una reforma fiscal integral, ho diem des del punt de vista de que creiem que en aquests moments al nostre país hi ha riquesa existent que s'hauria de posar al servei del conjunt de la societat, redistribuint aquesta riquesa en funció dels objectius socials que ens marquem. Parlem de reforma fiscal integral, vol dir que estem parlant de la lluita contra el frau fiscal d'una banda i de l'economia submergida per una altra, i d'una altra part situar tot el tema del sistema impositiu de manera més equilibrada. Amb la lluita contra el frau fiscal i l'economia submergida hi ha marge suficient per fer aflorar riquesa, per evitar algunes de les retallades pressupostàries que s'estan anunciant. Segons els estudis dels tècnics d'Hisenda, es parla que en aquests moments hi ha més de 80.000 milions d'euros en el frau fiscal, 80.000 milions d'euros fora de circulació. D'aquests 80.000 milions d'euros es planteja que el 50% aproximadament correspon a grans corporacions, a grans empreses i a grans fortunes, i l'altre 50% estaria en petites mitjanes empreses, estaria també en particulars i tal. Però hi ha un 50% que són grans empreses i grans fortunes, per tant no ha de ser difícil des de la planificació i la dotació de recursos suficients que des de la hisenda pública es pogués actuar per fer aflorar part d'aquests 80.000 milions d'euros. Certament l'any 2011 han aflorat uns 10.000 milions d'euros. Bueno, algú és algú, però malauradament l'altre dia ens despertàvem amb l'anunci de fa dos consells de ministres que han planificat que el 2012 afloraran 8.000 milions d'euros. Si el 2011 en van poder aflorar 10.000, no és lògic que l'objectiu que ens marquem pel 2011 sigui de 8.000, quan estem parlant d'aquests 80.000 que existeixen. Per tant, entenem que hi ha marge suficient per fer abordar, no els 80.000, però només que fos una part significativa d'aquests 80.000, permetria no tenir que retallar aquests 40.000 milions d'euros que són els que han anunciat que retallaran aquest any 2012 dels pressupostos públics. Per tant, aquí tenim marge suficient, i això, evidentment, requereix major dotació de personal tècnic que pugui fer les inspeccions i una programació clara de les actuacions inspectores perquè vagin dirigides, adreçades en aquestes grans corporacions que tenen uns comptes que es poden analitzar, que es poden revisar, que es poden permetre fer aflorar aquest diner existent que avui no declara, que avui no contribueix. Tres quarts del mateix en el marc de l'economia submergida, i en el marc de l'economia submergida, evidentment, aquí hi ha actuació en l'àmbit estatal, però també hi ha actuació que es pot fer en l'àmbit de Catalunya de manera directa, des de la inspecció de treball, des de la inspecció tributària, treballant conjuntament, es pot també mirar de detectar aquestes bosses d'economia submergida que existeixen. Sempre ens quedarà la por de que si ataquem l'economia submergida per fer aflorar-la i per fer-la circular, deixarà de funcionar un dels amortidors socials que avui funcionen, perquè si no aquests 5 milions d'aturats serien la revolució, i no és la revolució perquè hi ha economia submergida. Bueno, jo crec que nosaltres no podem plantejar-nos-ho en aquests nivells, sinó que hi ha una economia submergida, l'hem de fer aflorar, perquè mentre no la fem aflorar no és només un problema en aquest cas de riquesa no redistribuïda, sinó també és un cas de gent, de persones, de treballadors i treballadores que treballen sense regles, sense normes, sense drets, i també generen, diguéssim, uns nivells
de relacions socials que no podem compartir, a banda de que acaba aprofundint també en un model econòmic molt poc modern, molt poc competitiu en aquest context global. Per tant, entenem que en el tema de la reforma fiscal podem abordar de manera directa, urgent i ràpida per fer aflorar riquesa, però al mateix temps hem de fer un plantejament global d'una fiscalitat justa, una fiscalitat progressiva, sota el lema aquell de qui més té, més pagui. Però no només qui més té, més pagui, que això és evident, sinó també des del punt de vista d'una reforma fiscal suficient, que permeti garantir la suficiència de recursos públics per fer les polítiques públiques necessàries que un país com el nostre es plantegi que en aquests moments ha de tenir. Perquè quan després també continuem mirant les dades, també som conscients, no?, que quan veiem la despesa de protecció social a nivell de l'Estat, estem parlant de que tenim un nivell de despesa social a l'Estat del 21%. Clar, la mitjana de la Unió Europea és del 26%, Alemanya del 27% o França o Suècia del 30%. Vol dir que si el nivell de despesa de protecció social a Espanya està aquests 4, 5, 6 punts per sota de la mitjana europea, vol dir que hi ha recorregut de despesa, per tant podem variar les nostres finalitats socials des del punt de vista de l'aportació pressupostària, però també l'hem de corregir a través de l'aportació des de la contribució que l'haurem de situar també a uns nivells de pressió fiscal similars als de la mitjana de la Unió Europea, que també estem 5, 6, 7 punts per sota de les contribucions mitjanes de la Unió Europea. Per tant, una reforma fiscal que s'orienti per tenir els recursos suficients per fer les polítiques públiques necessàries. I aquí vol dir que hem de parlar de tot, hem de parlar de l'IRPF, però no només de l'IRPF, com s'ha fet en aquests moments, perquè l'impost sobre la renda de les persones físiques possiblement sigui el més fàcil de tocar, perquè afecta directament a persones que treballen amb nòmina i aquesta nòmina contribueix des del primer moment. Hem de parlar de l'impost de la renda de les persones físiques per fer-lo progressiu, però hem de parlar també de l'impost sobre el capital, de l'impost de societats, hem de parlar d'impostos especials, que tinguin finalitats específiques, hem de parlar d'impost de patrimoni, hem de parlar d'impost de successions, hem de parlar del conjunt de la fiscalitat. Quan parlem de l'impost de capital, no podem oblidar que en aquests moments l'impost de la renda de les persones físiques té un topall al voltant del 50%, el 56% a Catalunya si li sumem el tram autonòmic, no? Però quan parlem de l'impost de les rendes del capital estem parlant del 19-21% màxim. Tu pots obtenir una renda a través de la gestió del capital, no?, de les rendibilitats que et pugui donar la inversió de diner, i pagaràs com a molt el 21%. Per la mateixa quantitat pots estar pagant per l'IRPF o el 50, o el 40, o el 30, clar, no és just, diguéssim. Hem de situar també que les rendes del capital, que aquelles rendes que obtinguis per les inversions financeres siguin equiparables a les rendes que obtens amb el teu treball personal, no? I a partir d'aquí hem de parlar també de l'impost de societats, i hem de parlar de l'impost de societats com un impost directe que hauria de funcionar sobre les persones jurídiques de la mateixa manera que funciona sobre les persones físiques. Possiblement l'impost de societats ha de tenir en compte també el tamany, la dimensió, la facturació, les condicions específiques en què les empreses es desenvolupen. Però un impost de societats que sigui de veritat. No pot ser que tinguem un impost de societats que diuen que és del 30% de tributació i acabi sent de tipus efectiu per sota del 15%, mentre a Europa el tipus efectiu estaria al voltant del 20%. Per tant, hem de treballar aquí, hi ha marge també per treballar en l'impost de societats. Igual que hi ha marge de treballar en l'impost de patrimoni, però un impost de patrimoni reformulat, que afecti els grans patrimonis, les grans fortunes, però que també pugui jugar l'aspecte censal que jugava l'impost de patrimoni històricament i que permetia, facilitava d'alguna manera que els inspectors d'Hisenda poguessin actuar sobre el frau fiscal, perquè coneixien quin era el patrimoni de les persones i a partir de
creuar el patrimoni de les persones amb la renda declarada, podies veure si hi havia contradiccions o no hi ha contradiccions. Si elimines l'impost de patrimoni des del punt de vista censal, tens un instrument menys per detectar el frau. Però a banda de l'aspecte censal, també hi ha un impost de patrimoni que hauria d'actuar sobre els grans patrimonis per fer també que aquesta part de la riquesa existent en el país es redistribueixi en termes de finalitats socials que puguem marcar entre tots. I per l'impost de patrimoni parlaríem també de l'impost de successions. Parlar de l'impost de successions ens portaria també, si voleu, a parlar d'altres qüestions, com que possiblement tocaria amb una reforma fiscal integral que es fes en l'àmbit estatal, en el context que tenim en aquests moments, a buscar mecanismes d'harmonització també de la fiscalitat per evitar aquesta carrera desfiscalitzadora que ha fet que tothom acabi baixant impostos perquè si no la baixa la comunitat del costat. Possiblement hem d'evitar aquestes perversions que es donen, possiblement també hem de situar alguns temes d'homogeneïtzació fiscal en l'àmbit europeu per evitar que aquests moviments de determinats impostos que són fàcils de moure, perquè són moviments de capital, es puguin evitar. No? Per tant, una primera qüestió que plantegem i que creiem que hauria de ser la base que permetria fer aflorar riquesa per redistribuir-la i poder-la situar en el terreny de les necessitats socials, posar el pressupost del servei de la reactivació econòmica, de la creació d'ocupació i de la protecció social, pues seria fer aquesta reforma fiscal. Al costat de la reforma fiscal, pues l'altra reforma que venim plantejant és la que fa referència a la reforma financera. La reforma financera que en aquests moments hi ha aspectes que evidentment des del nostre país serà difícil que els puguem entomar. Quan parlem d'una taxa sobre les transaccions financeres internacionals vol dir que ho hem de situar en un àmbit internacional, però a banda del que pugui situar en un àmbit internacional sí que pot situar algunes qüestions en relació a la circulació del capital en el nostre país o al funcionament del crèdit a l'economia especulativa o el crèdit a l'economia productiva. Com incentives un, com penalitzes l'altre? Pues aquests són elements a tenir en compte. O com es regula també l'especial retribució dels equips directius, de les entitats financeres, que determinats sistemes retributius que retribueixen el benefici a curt termini acaben generant pràctiques de gestió econòmica de les entitats financeres curtplacistes i per tant especulatives, que és la manera de poder assolir els objectius. Per tant, també situar elements de regulació dels equips, de les retribucions o de la part variable de les retribucions del sector financer, o qüestions en relació a la intervenció pública sobre aquells recursos públics posats a disposició de les entitats per evitar que aquests recursos públics posats a disposició acabin apalancats i no influeixin en termes de crèdit, de liquiditat, per tant aquí un paper de la intervenció pública allà on hi has posat diners públics, poder-los controlar d'alguna manera. Per tant, una reforma fiscal, una reforma financera i en aquest marc podríem parlar d'una reforma laboral. Una reforma laboral que té evidentment les seves dificultats de materialitzar-se, perquè entenem que hi ha una part de la reforma laboral que correspon a la negociació entre les parts, entre empresaris i sindicats, si volem que sigui útil per adaptar-se a la realitat concreta de les empreses, i una altra part que possiblement sí que ha de tenir la seva transcendència jurídica de canvis legals i normatius que permetin introduir alguns elements de canvi estructurals sobre el funcionament del nostre mercat de treball. Però hem de saber, quan parlem de reforma laboral, què esperem de la reforma laboral, perquè la reforma laboral no generarà ocupació ni generarà activitat econòmica. Podem fer la millor de les reformes laborals possibles, fins i tot la millor per als sectors més d'usos de l'empresariat que demanen de regular-ho tot, i no es crearà ocupació si no hi ha activitat econòmica per molts intents que hi hagi de tornar a l'esclavisme per part d'alguns sectors. Vull dir, si no hi ha activitat econòmica no es contractarà gent per molt contracte desregulat que tinguis. Hi ha d'haver-hi activitat econòmica, si no, no servirà de res. Però dit això, en aquest context sí que hi ha un marge de negociació, que és d'alguna manera el que hem situat en les negociacions que en aquests moments estan obertes amb la COE. Estan obertes i per la nostra part almenys seguiran obertes fins que no s'enduguin la taula, per entendre's. No? Nosaltres entenem que és important, bueno, és una manera de dir-ho, no?
Per nosaltres apostem per la negociació i apostem per la negociació amb voluntat d'acord. No ens aixecarem de la taula tan fàcilment, per molt que n'hi hagin alguns que volguessin no negociar perquè esperen que els solucionin les coses fora de la negociació. No? Nosaltres en aquesta negociació bàsicament hi han tres elements que són els que estan en aquests moments en conflicte. No? Un fa referència a les orientacions per a la negociació col·lectiva en termes salarials. Com orientem els convenis, els acords que es puguin situar en els diferents sectors pels propers 2-3 anys en termes d'increments retributius. Clar, aquí ja el debat està servit en aquests moments. Sembla ser que finalment es podrà reprendre la negociació, però fa pocs dies estava el tema trencat, podríem dir, amb dues posicions simples, les esquematitzo. No? Entre els que plantejaven que l'orientació pel 2012 i 2013 era el 0%, i punto, i els que plantejaven que pel 2012, 2013 i 2014 es podria plantejar una política salarial de moderació salarial amb el benentès que tenia que anar acompanyada d'un compromís, en aquest cas exigible al govern, de control de preus bàsics i control de l'energia per garantir que no es mengin la capacitat adquisitiva moderada i que tampoc introdueixin elements negatius a la competència dels productes via cost energètic i tal. No? I l'altre compromís que es demanava era que també en un marc de moderació salarial de control de preus calia també situar un element de reinversió de part dels excedents en inversió productiva a les pròpies empreses per millorar les condicions de competitivitat de les empreses. En definitiva, era el dilema sobre si el que cal perquè les empreses tirin endavant és apostar per seguir baixant costos laborals o el que cal és establir un marc de competitivitat diferent en el qual els costos laborals poden jugar un paper, però hi ha altres papers a jugar, entre ells la reinversió dels excedents. I, evidentment, podem jugar a moderació salarial sempre i quan també tinguem una economia que no mantingui els nivells d'inflació que estem mantenint, perquè resulta que, tot i la crisi, en el nostre país l'IPC del 2011, el 2010 i del 2009 ha estat per sobre de l'IPC de la mitjana de la Unió Europea, d'Alemanya, de França i tal. Vol dir que, malgrat tots sabem que els costos laborals han baixat en els últims anys, els preus dels productes, bàsics i no bàsics, han incrementat i han fet perdre capacitat adquisitiva dels treballadors i les treballadores, que som tots els que estem aquí i la majoria dels que ens rodeixen pel carrer. No? Per tant, situàvem en el tema salarial aquest tema i aquest està el dilema en aquests moments. Sembla ser que s'han tornat a reprendre les negociacions, veurem com avancen. Aquí la idea seria, des del compromís de la moderació salarial pels propers anys, amb unes clàusules de garantia salarial a partir de l'any 2014, en funció també de determinades variables de funcionament de la situació econòmica, que permetin recuperar la situació d'alguna manera de partida. No? L'altre tema que està en la negociació i que també és un tema que genera elements, diguéssim, de contradicció, de discrepància entre les parts, fa referència al tema de la negociació col·lectiva. I quan parlem de negociació col·lectiva, parlem de l'estructura de la negociació col·lectiva, parlem dels continguts i parlem dels instruments. No? Clar, en relació a la negociació col·lectiva, aquí els conflictes s'han situat ja tradicionalment en dos punts. No? Amb aquell concepte de l'ultraactivitat, no? Vull dir, bueno, quan un conveni vens, tornes a negociar el nou conveni, hi hagi acord o no hi hagi acord, sempre parteixes del conveni anterior i, per tant, si no hi ha acord, com que tens el conveni anterior de referència, doncs vas seguint i aquest està viu. No? Clar, aquí hi ha un plantejament que diu no, quan s'acaba el conveni, negocies, però negocies des de zero sense tenir un conveni de referència. I si no hi ha acord, doncs no hi ha conveni de referència i, per tant, tots a l'Estatut dels Treballadors i el salari mínim, per entendre'ns, o d'això. Clar, aquí, crec que aquí més o menys ja s'ha pogut saldar el tema, dient quan s'acaba un conveni, es renegocia el conveni i en el cas de que es bloqueja el conveni, buscar instruments de desbloqueig del conveni amb intervenció externa, que és el paper dels òrgans extrajudicials de conflicte. Si no ens posem d'acord en la taula, situem quins són els elements de discrepància i des de l'òrgan extrajudicial de resolució de conflictes pues, que es plantegi quina és s'arbitri quina seria la solució en aquest tema i, per tant, situar, diguéssim, quin és el conveni que funciona.
amb l'esperança, per entendre'ns, que a la segona vegada ja això no funcionarà, perquè les parts ja veuran que és millor que es posin d'acord ells que no que els posi d'acord algú des de fora, que sempre hi entén menys que si ets tu el que ho has de fer-ho. Però en qualsevol cas entenem que això és millor que no situar-te en una posició de no conveni i tots a l'Estatut dels Treballadors, perquè això sí que generaria encara pitjors condicions, no només del punt de vista dels treballadors, sinó també des del punt de vista de la modernització, de la competitivitat de les pròpies empreses. Aquest és un element prioritari, que aquest element és fàcil transitar utilitzant instruments que ens permetin desbloquejar-lo des de fora. No? Però l'altre que hi ha és en relació a l'estructura, no? Sobre si, que és això que llegim últimament, no? Sobre que hi ha molta rigidesa en els convenis, hi ha molta rigidesa en la negociació col·lectiva, els convenis sectorials són molt rígids, tenen poca capacitat per adaptar-se a les realitats concretes de les empreses, i el que hem de fer és que no hi hagin convenis sectorials, sinó que cada empresa tingui el seu conveni, perquè ella ja sabrà què és el que ha de fer, i per tant no necessitem convenis sectorials. Clar, aquí hi ha dos problemes. Una, primer, que quan es planteja això des de determinats foros intel·lectuals en el bon sentit de la paraula, des de determinats foros acadèmics i d'això es planteja, aquests de FEDEA, alguns d'aquests, es planteja a vegades també des de no conèixer quina és la realitat productiva del nostre país, on el 90% són petites o petitíssimes empreses, amb 5, 4, 6, 7 treballadors, on si tu has d'instrumentar un conveni d'empresa en allà, doncs pots tenir també fins i tot dificultats de gestió de la pròpia negociació per fer-lo, la desprotecció que tenen els treballadors perquè no estan emparats per dret a tenir representants sindicals en les empreses. Per tant, és una situació que no. Però a més, és també entendre quines han de ser els elements de modernització de les empreses amb aquesta voluntat de fer-les més competitives. Si la competitivitat de les empreses les farem perquè competeixen entre elles en termes de costos laborals, o si la competitivitat de les empreses la farem perquè competeixen entre elles amb capacitat d'innovació en processos, productes i innovació tecnològica. Clar, depèn de quina opció ens plantegem, tindrem també un model productiu o tindrem un altre model productiu. Si volem que les nostres empreses competeixin entre si a base de baixar costos laborals, doncs, bueno, això no deixarà de ser per tenir la llei de la selva. Aviam qui és capaç de tenir treballadors més barats i, per tant, acabaràs produint un tipus de producte que et poden fer treballadors més barats i, per tant, estaràs competint en productes que es poden fer a qualsevol part del món però que no acaben d'incorporar gaire valor afegit. Perquè quan parlem de treballadors més barats, ho estem dient no només en terme de salari, sinó en terme també d'usar i tirar, i per tant poca estabilitat, molta precarietat, etc. Poca, per tant, implicació, motivació, etc. Si ho fas, que la competència no l'estableixis en termes de costos laborals i per tant tens garantides unes condicions de treball, siguin salarials, de jornada, d'organització, de categories professionals, de mobilitat, que és el que ha de marcar o el que ha de regular el conveni, vol dir que la competitivitat l'establiràs amb la capacitat organitzativa que l'empresa té en termes d'organitzar els processos, d'innovar en els productes i de qualificar, millorar les capacitacions tècniques per utilitzar al màxim les potencialitats de les noves tecnologies posades al servei de la producció, si és una empresa productiva, o de serveis, en el cas que sigui una empresa del sector serveis. No? Per tant, aquí hi ha aquest dilema. No? Si tenim convenis sectorials que estructurin els continguts, situant les normes mínimes de competència en un sector determinat, o si oblidem això i que cada empresa faci els seus convenis i que cadascú s'apanyi. A partir d'aquí hi hauria tot el tema de com es desvinculen les empreses en un moment determinat, quan tenen un problema econòmic concret. Aquí també el dilema és si tenim conveni sectorial, però aleshores una empresa, quan té uns problemes econòmics, pot dir que no compleix el conveni. Bueno, com al costat d'aquesta realitat situem també elements de drets d'informació i participació. A més, possibilitats de desvincular-te a determinats aspectes del conveni, més drets d'informació i participació per intentar que això tampoc no acabi sent el punt de partida de que no hi hagi convenis sectorials. No? Per tant, aquí també hi ha el dilema de com intercanvies el tema aquest de la desvinculació en relació al conveni sectorial. No? I aquí és una part dels problemes que ens trobem en la negociació amb alguns sectors
de l'empresariat o de la patronal espanyola en aquest cas. Dic espanyola perquè aquí a Catalunya vam ser capaços de signar fa poc temps l'acord interprofessional de Catalunya, que ja situava les respostes en aquests temes en termes d'intercanvi de drets, aquest dret en un moment determinat a adequar condicions de treball, organització, jornada, salaris, però també a través de més drets d'informació, de participació, d'intervenció des de les pròpies comissions paritàries del conveni que permetin garantir d'alguna manera el respecte a les condicions de competitivitat que el conveni estableix. Però en l'àmbit estatal això no està sent possible. No? A partir d'aquí es genera tot el discurs de la flexibilitat interna. No? Bueno, quins continguts són disponibles, quins continguts pots adequar en funció dels canvis en l'entorn econòmic que té l'empresa. No? Clar, aquest concepte de la flexibilitat interna, aquí només s'han quedat amb la primera part de la frase, no? Diu, flexibilitat interna i seguretat, deien a Europa, no? De la flexiseguretat. Aquí només volen la flexibilitat interna però no la part de la seguretat, perquè des de la Unió Europea o d'alguns països quan es parla de flexiseguretat es vol parlar d'aquesta capacitat d'adaptar les condicions en els canvis de l'entorn econòmic i social que actua l'empresa, però al mateix temps garantint seguretats en termes d'estabilitat, en termes de condicions de treball, en termes de garanties. No? Bueno, doncs aquí també està d'alguna manera els elements d'intercanvi. I la tercera qüestió que està en litigi o en debat en aquests moments fa referència a tot el tema de la contractació, de la contractació, de quins contractes. I la contractació tant en com et fan el contracte com perds el contracte. No? Clar, aquí hi ha el famós debat sobre l'acomiadament. No? Primer sobre les causes per acomiadar, i es van ampliar les causes d'acomiadament amb la reforma laboral del 2010 i ara es planteja també per alguns sectors de la COE ampliar encara més les causes d'acomiadament, no? Canvi d'estratègia empresarial, canvi de tal, bueno, a part de la previsió de pèrdues, i al mateix temps es situa també sobre la taula de negociació el famós tema de 20 dies per d'acomiadament en el cas del no procedent, o sigui, de quan el jutge diu que no pots acomiadar, doncs en 20 dies ja hem cobert el tràmit. Nosaltres entenem que això no ha lugar, perquè entenem que tampoc no és aquest el problema del nostre mercat de treball. Ja existeix l'acomiadament de 20 dies, però existeix en determinats casos, no? En el cas del disciplinari, però si és no procedent, és no procedent. I si no és no procedent, doncs, evidentment, si tu vols acomiadar una persona que el jutge diu que no pots acomiadar, doncs, evidentment, se suposa que hi ha d'haver un ressarciment d'aquest tema. I aquí és un dels elements de debat. Però l'altre, que jo crec que és més important, aquest també és important, evidentment, me faltaria, no? Però l'altre que entenem que és més important és com podem millorar alguns tipus de contractació perquè en un moment de crisi operin de manera activa per generar ocupació o per facilitar que es puguin utilitzar per fer aflorar ocupació. I aquest és el debat que tenim també en aquestes negociacions, sobre si abordem aquests canvis en termes conjunturals per fer front a la situació de crisi que tenim, o si fem canvis ja per tota la vida, que operin en qualsevol moment. No? I aquí ens hem de posar d'acord perquè aleshores veus quin tipus de canvi fas i per què el fas. No? Nosaltres estem plantejant el contracte a temps parcial, i aquí tenim un debat en relació al contracte a temps parcial, com el contracte a temps parcial es pot utilitzar més, tant per part de les empreses però també per part dels treballadors. Per fer-lo més atractiu per part dels treballadors hem de millorar algunes qüestions, fonamentalment la protecció social d'aquests contractes. No pot ser tu que estiguis 30 anys per entendre'ns amb un contracte de mitja jornada i al final de tot tinguis la pensió de jubilació no de 30 anys a mitja jornada, no la jubilació que et correspondria per 30 anys la meitat, sinó que tinguis la jubilació que et correspondria per mitja jornada de 15 anys, per 15 anys, perdó. Clar, si és per 15 anys tindries aquí un problema, no? Per tant, hem de garantir també, hem de millorar la protecció social d'aquests contractes. El problema que tenim amb el temps parcial fa referència a les hores complementàries a partir de les hores del contracte. Si tu tens un contracte de temps parcial per 21 hores i mitja, que és la mitjana dels contractes de temps parcials que cotitzen,
pots fer més hores d'aquestes 21 i mitja, però el que no pot ser és que si tens un contracte de temps parcial que és tots els dematins, el que no té molt sentit és que et diguin pel dematí a la una, aquesta tarda et quedes. Ha d'haver-hi una certa complementarietat d'un contracte de temps parcial lliurement acceptat pel treballador i per l'empresari amb la conciliació de la vida personal també. Vull dir, tu tens també dret a tenir la teva vida personal. Per tant, hem de limitar, hem de buscar límits. Quantes són les hores que vagin més enllà del contracte de temps parcial? No et poden fer un contracte de temps parcial per 20 hores que al cap del mes acabis treballant 40 hores, doncs per això que et facin un contracte a temps complet, ni pot ser que es pugui dir d'un moment per l'altre ara continues, i han d'haver-hi, diguéssim, uns períodes de temps. Aquí tenim també el debat amb el contracte de temps parcial. L'altre fa referència al paper de les empreses de treball temporal en relació a la contractació, i aquí hi ha un element que per nosaltres és... no l'entenem, que és que els contractes d'aprenentatge, els contractes de formació, en comptes de que els faci l'empresa directament, que els faci l'empresa de treball temporal i els posi a disposició de l'empresa. Clar, és trencar d'alguna manera la lògica que podria tenir un contracte de formació, que teòricament és l'empresa qui haurà d'estar interessada en acollir una persona que treballa amb un contracte de formació i intenta equilibrar la seva activitat laboral amb la formació. Aquesta és una, i l'altra és el que nosaltres hem plantejat, un contracte de crisi, un contracte que pogués ser un contracte que operés mentre estiguem en situació de crisi, mentre el PIB no creixi per sobre de, o l'atur no baixi per sota de, un contracte estable amb un període de prova més llarg que l'ordinari. I aquí podríem dir, escolteu, en aquesta situació, a lo millor si situem un contracte estable amb un període de prova llarg, evitem que no hi hagi efecte de substitució i evitem que no hi hagin encadenaments, podria ser d'interès per alguns sectors empresarials que diuen que no contracten perquè és molt difícil acomiadar. Escolta, si el contracte de prova és un any, contracta, el que no pots fer és al cap de 8 mesos treure'l i agafar-ne un altre, perquè ara sí que hi ha una certa perversió. Tu ja sabràs en 3 mesos, 4, 5, si et serveix o no et serveix, si no ja el pervertiries. Però seria un contracte que podria operar en un període de crisi que podria tenir elements positius. No? Aquests serien els temes que estarien en el marc de la reforma laboral, les contraccions, i després hi haurien també en aquest marc del gran pacte per l'ocupació tot el que faria referència a, canvi, a elements que facilitin, ajudin aquest canvi de model productiu, a fer que l'economia aquesta recuperi en termes de competitivitat, de productivitat, tot el que fa referència a formació, qualificació, educació, innovació, recerca, tot aquest paquet que permeti d'alguna manera situar amb una major capacitat d'innovar el conjunt de les empreses i tot el que faria referència a les infraestructures que també siguin les bases materials perquè la nostra capacitat productiva en aquest context internacional permeti millorar la nostra capacitat d'exportació. No? Aquests són els elements que d'alguna manera nosaltres situem en aquest gran pacte per l'ocupació. Clar, gran pacte per l'ocupació que posa en valor el tema de la concertació, això hauria d'implicar equilibris, compromisos per totes les parts i al mateix temps hauria d'anar orientat a garantir la cohesió social, hauria d'anar garantida a mantenir, diguéssim, un model de provisió de béns i serveis que donguin sostén als drets de ciutadania que hem anat aconseguint al llarg de la història. Salut, educació, atenció social, seguretat, tot allò que garanteix la cohesió de la societat, perquè també entenem que una societat cohesionada és aquella que és capaç d'atreure inversions i de fer-les arrelar. Una societat que no sigui ni saludable, ni educada, ni segura, difícilment atraurà inversions i difícilment les inversions acabaran arrelant. Per tant, també cal situar tot el que faria referència als elements de cohesió social i, evidentment, també la concertació és un element que permet fer-ho amb més facilitats. No? I aquestes són algunes de les reflexions que estem fent en aquests moments així a nivell general. I ho deixo aquí. Vinga, res més, gràcies. Bé, ara toca el torn a vostès. Ja saben que el tràmit és molt senzill, aixecar el braç, sobretot el que estiguin a baix de tot, d'una manera una mica més contundent per millorar la visibilitat des de la taula. I endavant. Gràcies. En Xavier Puig, de la patronal del sector social de Catalunya. Clar, jo parlo d'una realitat molt concreta, tu parles de tota l'economia en general i dels diferents sectors, jo parlo d'una realitat dels quals molts dels que estem per aquí pertanyem, que és la d'aquells serveis que són d'atenció a les persones i que per tant tenen un interès, són d'un interès general, un interès públic, perquè van destinades a cobrir determinats drets socials.
Per tant, sí que des de fa temps, tant el sector empresarial de les entitats i del sector sindical, estem veient que no es pot deixar això a que la llei del mercat, a la llei de la baixa econòmica afecti aquest sector, però això portem molts anys parlant-ne i és molt difícil de tirar-ho endavant. No? La via de com ens relacionem l'administració, que és qui ha de garantir aquests drets socials, amb els proveïdors, que són les entitats, i vosaltres, les organitzacions sindicals, que vetlleu per aquestes condicions dels professionals del sector, no estem encara produint o concretant com pot ser aquesta concertació que no estigui oberta a al lliure mercat. Llavors, en aquest tipus de serveis que són molt concrets, que no estem parlant d'altres serveis públics, com pot ser l'obra pública o altres, tot sigui de pas, on els marges comercials són molt diferents als marges comercials que tenim en el nostre sector, no tenen res a veure. Com adaptar-nos a aquesta situació actual de les retallades, que estan aquí, són aquí, hem de dir-les pel seu nom, en què nosaltres com organitzacions empresarials estem arribant a pactes amb les organitzacions sindicals, i tenim uns convenis, està regulada la relació laboral. Com podem adaptar-nos a aquesta situació de retallada quan nosaltres tenim unes obligacions a complir com a empresa a nivell d'un conveni i tenim, per altra banda, la inflexibilitat que hi ha un conveni que ens marca unes condicions que hem de complir. Això, davant d'una realitat que està venint i que no sabem com acabarà davant de la reforma laboral, de que el conveni d'empresa pugui prevaldre davant d'un conveni sectorial, amb la qual cosa, evidentment, la nostra organització empresarial, que sempre ha defensat un conveni de sector davant dels convenis d'empresa, ens veurem que les nostres entitats no seran competitives perquè hi haurà empreses que podran treballar amb els seus comitès interns desregular el que ja està regulat. Clar, això ens posa en una situació que al final una ha de prendre decisions, de dir, escolta, hi ha un conveni que és molt rígid, tenim unes retallades perquè no marquem el preu nosaltres al servei, sinó que ens venen marcats perquè una administració defineix què ha de costar un centre del que sigui, una llar d'avis, una llar d'infants, una llar del que sigui, i aquí tenim poc marge com a empresaris de poder tocar això. Llavors, una seria aquesta, on podem situar el diàleg per poder-nos adaptar a la situació actual. I no una situació d'una empresa, sinó una situació com a sector. Aquesta seria una, no? I en quant a el que és la negociació que us portem en part de l'estatal, de lo que serien la flexibilitat o no interna d'aquesta negociació col·lectiva, clar, ara amb la reforma també s'està veient que hi ha matèries que es volen reservar en el marc de l'estatal, no? I ens estem trobant en la negociació de determinats convenis on patronals i sindicats estatals estan reduint o estan introduint clàusules per reduir el marge de decisió que tenim a les autonomies o als territoris. Clar, si és així, com ho veus tu? Perquè potser el que hem de fer és anar a negociar a Madrid i deixar-nos estar a fer convenis a Catalunya. Perquè al final el que ve a ser és que una empresa X, posa-li el nom que tu vulguis, ve a gestionar una escola bressol del municipi X, posa el que tu vulguis, de Catalunya, amb un conveni o d'empresa o estatal, no complint les regles del conveni català, que hem tingut a bé, no, les parts, no, a posar-nos d'acord. La qüestió és, serà una visió irreconciliable, això de la visió de l'Estat o de les patronals i sindicats estatals amb la visió dels sindicats i la patronal territorial, en aquest cas de Catalunya? Les dues qüestions, per primer una i l'altra, no? Les dues vegades és difícil. Aviam, la situació específica del sector, no? D'atenció a les persones i el doble problema, no? De la regulació de les condicions de qualitat del servei
i la regulació de les condicions de treball dels treballadors que presten el servei per a totes, no? Clar, aquí és la típica lògica de dos àmbits de concertació diferents, el de concertació social amb les administracions i el de la negociació col·lectiva amb els treballadors, per entendre. Jo crec que en l'àmbit de la concertació social hauríem d'aconseguir aquests espais de concertació real dels representants empresarials, els representants sindicals i el govern on poguéssim debatre, discutir quines són les condicions de regulació de la qualitat en què s'ha d'ofertar al sector, però vol dir també quines són les condicions de licitació dels concursos en relació a aquests serveis que es proveeixen de manera pública, es gestionen de manera privada. Aquí tenim un buit. Aquí a l'administració no li agrada fer aquests espais de concertació tripartita per abordar la regulació de les condicions de qualitat del servei. Prefereix fer-ho de manera bipartita, diguéssim, l'administració, el sector empresarial, regular les condicions, transferint en definitiva, en aquest cas, la responsabilitat en el sector empresarial, perquè després en l'àmbit, en l'altre àmbit, el de la negociació de les condicions de treball, ens barallem, diguéssim, els representants sindicals i els empresaris a l'hora de regular les condicions de treball i a vegades doncs, generant aquesta possible contradicció que tinguis un conveni col·lectiu amb unes condicions de treball que no són acordes amb unes regulacions de la qualitat. Aquí tenim un problema i crec que l'administració hauria d'entendre que interessa al conjunt de la societat tenir aquest àmbit de concertació tripartita per veure les condicions de regulació del sector, perquè els treballadors també els interessa, ens interessa des del punt de vista d'organitzacions sindicals, que podem després articular el discurs a la negociació col·lectiva, poder participar en la definició de les condicions de qualitat dels sectors, en termes de ràtios, en termes de qüestions de prevenció, en termes d'aquelles qüestions que s'hagin de parlar, que són les que en definitiva acaben donant quin és el preu del servei que s'ha de prestar. Mira, perquè amb aquesta variable després jo crec que ens serà més fàcil a tots també fer la negociació del conveni bilateral en termes de condicions de treball. També perquè coneixerem part de la pel·lícula. Per tant, aquí tenim aquesta contradicció que és veritat, no? I que lliga amb l'altra, no? Clar, a més ens podem trobar en situacions on, si parlem de conveni sectorial o conveni d'empresa, amb un sector com aquest, o la neteja, o sectors que treballen per a les administracions públiques a partir de la licitació dels concursos, no? de concursos públics, en la qual l'administració pot estar interessada en ofrecer-lo al mejor postor, o sigui, en qui el fa més barat. Si anem a un sector desregulat des del punt de vista del conveni sectorial i només de convenis d'empresa, o amb moltes facilitats per desvincular-te del conveni sectorial, l'únic element de competitivitat a l'hora de presentar-te aquest concurs és tenir el cost del treball més barat. Clar, acabaran competint les empreses entre si a base d'exprimir al màxim les condicions de treball, siguin retributives, siguin de jornada, siguin les que siguin. Això des del punt de vista de la qualitat del servei crec que a la llarga no ens porta enlloc, i des del punt de vista també de la pervivència del sector, d'anar millorant en termes de qualitat, tampoc ens porta enlloc. No? En aquest cas jo crec que el conveni sectorial ha de ser la garantia també de la qualitat del servei, però ha de ser també l'obligació de l'administració de no permetre que ningú entri per sota del compliment del conveni. I per tant, aquesta ha de ser una clàusula també limitativa a l'hora de poder participar en aquestes licitacions per part de les empreses. I l'administració aquí jo crec que ha de ser molt, molt curosa en fer complir això el conveni, perquè si no sí que la competitivitat es farà en termes de treball, i en termes de treball també acaba sent qualitat de la prestació del servei. I, per tant, jo crec que aquí hem de... Jo crec que és el típic sector aquest o aquests, on és evident que això dels convenis d'empresa no té cap tipus de sentit, vull dir, tot el contrari, vull dir, que hauria de ser pervers, no? Aquesta és una qüestió. I l'altra és la dels convenis estatals i convenis autonòmics, o convenis de Comunitat Autònoma, conveni de Catalunya. Jo aquí coincideixo absoluta i radicalment amb tu. Jo crec que seria molt important, sobretot per aquells que ens creiem que volem articular país des de la realitat, no des de
l'espiritualitat, per entendre'ns, no? Disposar, diguéssim, d'instruments materials que permetin que la gent entengui que ser d'un país és tenir aquests instruments que et permeten viure en societat, entre ells un conveni col·lectiu que regula les teves condicions de treball a Catalunya des de la teva realitat. Problemes, diversos. Un, que a vegades no tenim davant patronal que vulgui fer un conveni de Catalunya. Mal. Per què? O perquè prefereixen tenir el conveni provincial, rémores del passado, perquè hi ha gabinets d'advocats o de gestors que negocien el conveni provincial i mentre el tenen, tenen d'això. Però clar, això també vol dir que hi ha sectors empresarials que no acaben d'entendre que com a país necessitaríem alguna altra cosa, perquè si no passa el que passa en algunes empreses industrials, no? Que passen d'Igualada a Mollerussa amb una facilitat simplement per aplicar el conveni de Lleida o el conveni de Barcelona. Clar, si no el conveni de Catalunya, com a mínim aquest element no s'ha produït. A vegades tenim aquesta dificultat de tenir interlocutors. Però abans també hem tingut alguna dificultat i, per exemple, la vam tenir quan va haver-hi, si no recordo malament, l'última reforma laboral en el Congrés dels Diputats o alguna cosa així, que hi havia venir algun debat que a mi se'm va escapar, algú em desmenteixi si un cas, no? Que algú preferia entre el conveni sectorial estatal i el conveni d'empresa, aquest era el debat, per entendre'ns, però el debat no va ser entre el conveni sectorial estatal situar el conveni de Catalunya o el conveni autonòmic, sinó entre el conveni sectorial situar el conveni d'empresa. Escolti, escolti, el conveni sectorial estatal, que no ens agrada, situem el conveni de Catalunya, però no passem del conveni sectorial estatal al conveni d'empresa, perquè aleshores sí que va molt mal. Situem el conveni de Catalunya al conveni autonòmic, que vulgui i pugui que el faci, però a Catalunya el podríem fer si volguéssim, situem el conveni autonòmic i en el marc del conveni autonòmic situem els elements de flexibilitat interna que permetin a través de la negociació adequar a la realitat que puguin tenir les diferents empreses. Però jo crec que en aquests moments la negociació està mal enfocada a Madrid amb el tema aquest. Jo crec que estan apostant per una formulació del tipus conveni sectorial estatal o en su defecto autonòmic. Però aquest o en su defecto vol dir que ells es reserven tots els continguts i deixen pocs continguts. Jo crec que aquí se li ha de donar la volta. Jo espero que aquesta negociació en l'última fase es pugui superar i si no, si algun dia això s'ha de legislar, es pugui superar via debat parlamentari, difícil també amb la composició aritmètica que hi ha, però en qualsevol cas la garantia que puguin haver-hi més convenis autonòmics és fer-los. Quan més convenis de Catalunya tinguem, més capacitat tenim també que això que vulguin regular acabi quedant més diluït. Moltes gràcies, Joan Sagrera. En aquest cas, crec que m'ha quedat bastant clar el plantejament, però jo voldria fer una pregunta perquè és una preocupació que nosaltres tenim. És que estem parlant de convenis d'empresa, de comunitat, de l'Estat, però sense oblidar una cosa. Lògicament que estem en una comunitat europea i que cada vegada més, i particularment en molts aspectes, podran entrar-nos aquí a la competència igual que nosaltres podrem anar a l'estranger en aquest sentit. Llavors, tot aquest tema pot tenir importància, però la pot perdre si quedem molt separats en el que facin, particularment, no dic ja tota la comunitat, però en els països que tenim més a prop. I estic pensant en França. Llavors, jo només em preguntaria una cosa, en resum, i particularment els dos temes que has parlat abans, o sigui, més importants, que són acomiadament i després les condicions d'acomiadament, per exemple, si 20 dies, si 45 dies, etc. I després el tema dels convenis. Creus que en aquest moment estem millor o pitjor, posem per cas, que França, i dic França perquè és geogràficament la que està més a prop, o que altres països que podem estar en avantatge o desavantatge amb ells? Depèn, no? Clar, si agafem cosa a cosa, hi haurà coses que estem millor i coses que estem pitjor. Si agafem el paquet global, doncs, bueno, possiblement estaria millor. Ara ho dic jo des del punt de vista de sindicat, de representant de sindical. Home, jo preferiria les regles d'Alemanya que les d'Espanya. Jo les preferiria. No sé si els empresaris espanyols preferirien les regles d'Alemanya que les d'Espanya, totes. No ara agafo aquesta i ara agafo aquella. Perquè clar, si agafes cadascuna de la que vols, les coses canvien, no? Clar, perquè quan parlem d'acomiadament, a Alemanya parlem de moltes coses, també parlem de drets sindicals. El concepte aquest del despido improcedente, tu el vés a explicar, que no t'entenen. No t'entenen, els costa entendre que pugui haver-hi una cosa que és improcedente, però que puede proceder. Si és improcedente, no? Clar, aquí les coses
no són tan senzilles, o te'n vas a Suècia, vull dir que després acaben sent els sindicats qui et gestionen bona part de la teva vida laboral en el dia a dia, que no té res a veure també amb el que hi ha aquí. Clar, són models diferents i els hem de veure amb la seva integritat. Nosaltres hem situat alguns elements, però que després són difícils d'encaixar, no? Si parlem del tema dels acomiadaments, us parlem també del model austriac. El model austriac vol dir busquem alguna manera de capitalitzar la vida laboral en termes de motxilla individual que operi quan l'acomiades o quan se'n va voluntàriament. La motxilla és d'ell, l'activa o no l'activa depèn del món. Sí, clar, podem parlar-ho, però això ho hem de parlar-ho amb una reforma molt més integral i has de veure d'on surten els recursos. I aleshores aquí tenim una contradicció, que mentre uns plantegen que la solució passa per baixar cotitzacions socials, si baixes cotitzacions socials no pot operar el model austríac. O és que les cotitzacions socials en el nostre país són més altes que Alemanya. És possible, però si potser el que aquí es paga amb cotitzacions socials allà es paga amb impostos. Són models diferents, eh? No et sabria dir en aquests moments on és més car o més barat una cosa. L'hem de veure en la seva globalitat, també en termes de drets sindicals. A Alemanya no és tan fàcil acomiadar si el sindicat no hi està d'acord. Aquí la cosa és més complicada, o més fàcil. Escolta, m'agradaria saber l'opinió teva sobre el tenir en compte la productivitat en la retribució salarial. Sí, aquest és un tema que el vam solucionar, bueno, solucionar tampoc, no? Però en l'acord interprofessional de Catalunya el vam abordar, no? Hi ha un apartat on parlem de les orientacions per a l'organització col·lectiva a Catalunya en relació al tema del salari. Si el salari s'ha d'indexar única i exclusivament a l'IPC o si el salari ha de tenir en compte altres variables, entre elles productivitat, beneficis, reinversió, bueno, hi ha un seguit de variables. Nosaltres, en aquest sentit, estem d'acord amb situar variables diverses a l'hora de determinar quina és el referent salarial. Fins i tot en la negociació ara que s'està fent amb la COE, nosaltres estem plantejant la possibilitat de, a partir del 2014, no? En el marc aquest del debat de la moderació, de situar com un element de referència no tant la inflació pura i dura, sinó la inflació subyacente, no? Com un element que et permeti també més anar cap a la convergència d'inflacions amb Europa. No? Passa que la inflació és un element que l'has de tenir present, no l'únic, d'acord, però l'has de tenir present. Òbviament productivitat, inversió, aquestes coses també. Però la inflació també des del punt de vista de la capacitat adquisitiva de les persones, perquè el salari el que retribueix és la valoració social de la feina en termes de capacitat de viure en societat. Clar, hi ha coses que les pot relativitzar, però si et pugen molt la targeta del transport públic, acabes perdent diners de la teva capacitat adquisitiva. Diu el transport públic perquè és com molt evident aquests dies, no? Però bueno, resulta que et surt més car anar a treballar, a sobre et congelen el salari, no és que te l'hagin congelat, has perdut capacitat adquisitiva. Bueno, però això és el que estàs també negociant en el dia a dia. Clar, també tampoc serveix de res plantejar-te un increment del 4% si la productivitat de la teva empresa va baixant, perquè saps que al cap de 3 anys això pringa, per entendre'ns. Problema, que moltes negociacions col·lectives no et posen la informació sobre la taula que et permeti a tu saber què és el que estàs negociant. Perquè clar, diuen, no, estàs disposat a negociar en termes de productivitat? Sí, però digui'm quina... Oh, com la medeixes? Home, doncs posi'm vostè els números. Oh, és que vosaltres no en sabeu. No es preocupi, ve a buscar l'assessor. Clar, hi ha moltes dificultats també perquè es transparenti la informació en el nostre país. Alemanya, aquests llocs, això no és problema. Els números són... i no passa res. Aquí sembla que és secreto d'estado poder ensenyar els números de l'empresa. Escolti, si nosaltres volem que l'empresa funcioni, si el pitjor que ens pot passar és que l'empresa no funcioni, perquè si no funciona ens quedem sense feina. I amb els números sobre la taula és més fàcil que ens arremanguem i busquem una solució compartida, no? Clar, això també ho hem de valorar-ho, no? Amb la informació. Però també hem d'equilibrar d'alguna manera també aquestes coses, no? Però en qualsevol cas, i perdona el moderador perquè m'hi he enrotllat com sempre, estaríem d'acord amb situar a part de la inflació també aquests altres temes, però això voldrà dir també drets d'informació i participació. Hi ha una repregunta.
Escolta, és una exposició completa, estic sabent de moment jo molt més de quan he entrat aquí, del que proposaríeu, de com ho veieu, però tu que saps el que diu la patronal i el que pensa en realitat la patronal, suposo que sempre hi ha una diferència, el que dieu vosaltres i el que penseu, la pregunta és, amb tot aquest panorama, tu com ho veus? És a dir, sortim una mica, podríem dir... Jo sóc un clàssic, eh? Jo avui he escoltat una xerrada del Josep Fontana, no? I ell començava la xerrada dient alguna cosa així com que fins ara enteníem que el progrés com a base de l'evolució humana, no? Diguéssim, no, la lògica de l'evolució humana és el progrés. Llavors ha fet un repàs històric i ens diu, sí, home, això era cert fins als anys 70. Podíem acabar ens creient que el progrés era la lògica de l'evolució humana. Després de fer el repàs de tot, ha acabat dient que el progrés és fruit de les lluites col·lectives, no? Diu, escolti, diu, això de que és fruit de l'evolució humana, no. El progrés és perquè ens ho hem anat treballant entre tots. Les lluites col·lectives, no és un clàssic, ens ho hem anat treballant entre tots, no? Clar, les coses no surten de la nada, surten d'anar-les aconseguint. Per tant, el futur dependrà molt de com el construïm en el dia a dia entre tots i sobretot en moments tan complexos i complicats com en aquests. Per això nosaltres diem que si volem construir el futur en positiu, la concertació social, el diàleg social a nivell estatal és importantíssim i a nivell de Catalunya també. A nivell de Catalunya tenim en aquests moments sequera. Jo tinc món, a mi m'agrada negociar, tenim sequera d'àmbits de concertació social on ens permeti compartir diagnòstic, definir horitzons estratègics que ens il·lusionin i a partir d'aquí mirem com hi anem. No hi ha això, no hi ha això ni a l'Estat ni aquí, i les dificultats. A Catalunya hi ha hagut una bona entesa entre les organitzacions empresarials i les sindicals perquè hem sigut capaços de fer l'acord interprofessional. A nivell estatal, no. Hi ha un sector de les organitzacions empresarials, de la COE, que un sector, no tota, però un sector que confia en que la solució als problemes se solucionaran des de la legislació, des d'un govern que legisli. Altre sector considera que no, que la solució dels problemes pel que fa a les empreses se solucionarà des del diàleg, des de la concertació. Clar, aquesta contradicció també existeix, no? Bueno, uns volen anar més ràpid i per tant volen que els hi faci el govern i altres diran, no, fem el que puguem fer perquè serà més efectiu, menys conflictiu si ho fem entre tots, no? Crec que dependrà molt de com entomem el futur aquests propers temps. La situació està complicada, vull dir, quan hi ha aquests nivells d'atur, jo no sé si seran 5.400.000 o seran 4 milions, perquè és que és impossible que n'hi hagin 5 milions perquè això seria la revolució. Bueno, si no són 5, seran 4, però n'hi ha molts, vull dir, hi ha molta gent aturada, hi ha molta gent en aquests moments que està sota la llinda de la pobresa, hi ha molta misèria, hi ha molta desigualtat social i això s'està veient cada dia més. Això s'ha de canalitzar, s'ha d'organitzar, perquè si no acaba explotant de maneres que jo crec que no ens porten tampoc enlloc, que no tenen horitzó però que acaben sent dolentes per la societat, no? Per tant, buscar mecanismes d'equilibris de compromisos socials, bueno, buscar altres formes que permetin també que la gent vegi que això no va a cada cop més desigualtat, sinó que, bueno, que es manté un marc de cohesió social que permet entre tots anar gestionant el futur. Però bueno, això possiblement són esperances més que realitat, això no ho sé. No? Una darrera pregunta. No hi és? Bé, doncs, no, sinó al fi. Moltes gràcies per l'exposició. Només una simple pregunta que potser no cal ni resposta. I és de que amb el plantejament de que Catalunya és un país bonabund en les pimes, al voltant de 800.000, havent-hi 730.000 parats, potser si féssim un plantejament fiscal a les pimes podríem resoldre alguna cosa. Jo no sé si us ho heu plantejat, si val la pena plantejar-ho o no val la pena. Simplement era un suggeriment. Dos coses. Una, amb el tema del tractament fiscal, ho he comentat, quan parlava de la reforma fiscal i l'impost de societats, evidentment cal fer un tractament diferenciat entre el que serien grans empreses, multinacionals, també les petites i mitjanes empreses. Aquesta seria una qüestió. L'altra és el tema de les pimes. Les pimes en si, no?
Sí, perquè nosaltres moltes vegades en aquest país tenim també la sana costum, no?, de vanagloriar-se de això és molt, moltes pimes, molta flexibilitat, tal, tal. Sí, clar, però moltes pimes que obren i tanquen, obren i tanquen, obren i tanquen. Queda poc valor afegit en molts casos. Moltes pimes que són monocultives, que treballen només per a una gran empresa o mitja empresa i que estan presoners d'aquesta empresa. Quan aquesta empresa té algun problema, li externalitza tots els riscos en aquesta petita empresa, la qual li externalitza als treballadors. Per tant, pimes, bé, té elements de flexibilitat i tal, però al tanto. Si volem també que aquest país sigui competitiu en termes d'un mercat global, necessitem també dimensió. I la dimensió és importantíssima en un mercat global. La dimensió no vol dir que tinguem que abandonar les pimes, però home, potser es poden mancomunar esforços, potser es poden potenciar plataformes d'innovació o de recerca. Clar, una pime per si mateixa no pot fer a vegades esforços en innovació, en recerca. No pot posar en valor la qualificació permanent dels seus treballadors. Bueno, doncs això tinguem-ho present. A partir d'aquesta realitat busquem també mecanismes de sumar esforços que jo crec que ens farà més competitius. La diferència, per exemple, entre Catalunya, Espanya i Itàlia és que el nostre país té algunes de les grans empreses multinacionals més importants del món, entre les 500, no? Itàlia segurament té menys. Nosaltres tenim més pimes, però Itàlia té bastanta més mitjana empresa que nosaltres. Clar, la mitjana empresa té també, diguéssim, un nivell d'estabilitat sectorial, productiva, important, no?, que et permet també un coixí millor a vegades en moments com aquest. No? Ho dic perquè a vegades el tema de la dimensió, tinguem-lo present a l'hora de fer polítiques actives per part dels governs per potenciar també, diguéssim, que la petita i mitjana empresa no sigui simplement d'usar i tirar. No sigui empresa monocultiva, sinó que sigui empresa capaç de mantenir-se en un sector en canvi i que ha de competir en un mercat global. Bé. No t'he convençut, ja ho sé, però... Una cosa és som els mitjans, diuen, pimes, comprem els mitjans. Ah, bueno. Quan deia pimes em referia a les petites, a les de menys de 10 treballadors, de 5... Bé, moltes gràcies a tothom. Com sempre en aquests debats es demostra que l'única persona inútil és el moderador, perquè diguem-ne, la intel·ligència dels ponents i la intel·ligència i educació dels que intervenen fa absolutament innecessària la seva feina. Moltes gràcies per treure-me-la de sobre. Gràcies a tothom, a l'Ester, al Joan Carles i a vostès per participar en aquest acte, que sempre va bé que es puguin sentir arguments ara que estem, que prediquen tant sobre l'estereofonia 3D d'una manera, diguem-ne, suau, que no vol dir que no hi hagi contundència ideològica. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Joan Carles Gallego, per haver-nos aportat alguns brins d'esperança i algunes propostes concretes que esperem reverteixin en el benestar de les persones i en la millora d'aquesta economia. Moltes gràcies a tots vostès per haver assistit i convidar-vos al proper divendres, dia 17 de febrer, en què tindrem a la quarta tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Barcelona, la senyora Maite Fandos, parlant-nos sobre els reptes socials de la Barcelona d'avui. Esperem poder compartir també aquest dinar amb tots vosaltres. Gràcies.